Aquest matí, de manera telemàtica, ha tingut lloc una reunió entre els alcaldes dels 31 municipis del conjunt de l'Estat espanyol que volen decidir on s'inverteixen els romanents de tresoreria. L'Estat vol que aquests diners, estalviats d'exercicis anteriors, es centralitzin a les arques del govern espanyol, però els alcaldes no hi estan d'acord. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, ha participat en aquesta reunió telemàtica i ha reivindicat el paper dels municipis en la gestió de la pandèmia i la lluita contra el coronavirus. A més, asseguren que també han fet esforços econòmics en l'àmbit social i empresarial. Exigeixen al govern espanyol una alternativa i als grups polítics del Congrés que els facin costat. Demanen que respecti l'autonomia municipal.